Una altra de les opcions que ofereix la pantalla, evidentment, i el vehicle, és el mans lliures. Aquesta opció la trobarem situada en aquí, al telèfon. Cliquem. I el primer que haurem de fer és sincronitzar el nostre telèfon amb el cotxe. Farem una cerca de Bluetooth, però per fer aquesta cerca, primer ens hem d'assegurar que el nostre telèfon té activat el Bluetooth. Activem el Bluetooth i en aquest cas també la visibilitat. I fem una cerca. El meu telèfon és aquesta marca d'aquí i aquest dispositiu i hem d'esperar que ens el trobi. Un cop ja l'ha trobat, com ho veurem aquí, cliquem. I automàticament fem sí, enllaçar i sí. Connectem el telèfon i l'streaming. En aquest cas, les dades d'internet no són necessàries perquè el vehicle està equipat amb una VTA, com hem dit anteriorment. Esperem que es faci la sincronització. I ja el tenim connectat. Li direm al telèfon, en tot cas, tots aquells permisos que sí. I d'aquesta manera tindrem tots els nostres contactes també volcats a la pantalla. Ara mateix ja tenim el telèfon connectat i procedirem a veure com funciona. Esperem que em passin una trucada. I podem despenjar mitjançant una pantalla o bé en el volant. Com ho farem en aquest cas en el volant? Li donarem un toque. Hola, Paco. Hola, guapo. Com estàs? Què tal? Estem molt bé. Ara et penjaré ja, eh? Pot funcionar bé. Vinga, correcte. En aquest cas, també em penja la trucada deixant pulsat el mateix botó certs instants. Com hem vist, ara tenim a la pantalla també el nostre telèfon aquí posat, però si ens anem a contactes, també estaran aquí. I les últimes trucades també quedarien reflexides aquí. Una de les opcions que porta el Bluetooth és poder tenir la font al nostre Bluetooth del telèfon, que ens permetrà poder tenir escoltar la música que podem portar al nostre telèfon. Ens anirem a la ràdio i a Fuentes. I com veieu, el Bluetooth ja està activat. Si li donéssim, podríem escoltar els nostres reproductors de música. Aquesta opció també es pot fer mitjançant el volant. L'opció la tenim aquí, el Source, l'SRC. Si li donem, com veureu, apareixerà el mateix a la pantalla. I podrem fer el canvi d'una manera o una altra clicant al mateix Source.